volgut donar suport a la feina que està fent Tales en aquest sentit, no? És important la detecció a temps, no? Segurament tots coneixem gent que ha patit aquesta malaltia i que si hagués sabut abans que tenia aquesta malaltia, els resultats haguessin estat molt diferents dels que han estat, no?